Avui, quan la nuvolada negreja, sóc un narcís desficiós que enyora l'estany del cel, però les ombres m'amenacen amb l'estilet d'una povera. Els altres giravolten en un remolí de desig al caire de la mort. I ignoro si la solitud ve de fora o si és el mirall del nostre ésser suficient. Tenim a les mans la joguina de la raó i aviat la fem bocins. Com xiquets nus plorem i demanem l'engruna d'un amor que ens salvi. En la contradicció vivim i en la penombra d'un atzucac, al peu dels murs on retopa el silenci. I ara, perquè són molt curts, em permeto la llibertat de llegir-ne un altre, el quart, que tampoc no és gaire llarg, i també pertany a la mateixa obra, Narcís i l'altre. Somni. L'altre és la meva rèplica fidel, pell cansada, amb arrugues, ulls que a la nit s'acluquen, porticons sense defensa, traça d'humanitat compartida, bescanvi de paraules, als llavis la besada en silenci. No em cal mirall, allargo els braços i ja no topo amb la fredor del vidre, sinó amb un cos humit i tebi que s'adorm a trenc d'alba. Però el somni és efímer i pressento el buit que trobaran les meves mans un dia.